nens i nenes de Barcelona! Ara sí que podem dir que ens n'hem sortit molt bé, oi? Recordeu com hem arribat fins aquí? Primer, vàrem estar treballant des de les aules un seguit d'activitats que us vam preparar per rebre l'encàrrec de l'alcaldessa de Barcelona! Endevinalles, poemes visuals, reptes poètics... Buah! Aquest any tractava del dret dels infants a tenir una alimentació sana i sostenible, amb aliments de temporada i de proximitat, i respectant al màxim el medi ambient. Un dret importantíssim que hem de respectar infants i persones adultes per igual. A poc a poc, us heu anat convertint en expertes i experts del tema i tota aquesta feina us ha permès elaborar el pregó dels infants de les festes de Santa Eulàlia que vau llegir amb fermesa al Saló de Cent el passat mes de febrer. Veient el resultat del pregó, podem assegurar que vàreu fer molta i molt bona feina! Paraula de Super Laia! Primer, vàreu investigar tots els beneficis que tenen el menjar sa, els aliments sostenibles, la piràmide alimentària i els productes de quilòmetre zero. Després, va venir la part més divertida, la dels versos del pregó. Vinga, fer rimes fantàstiques! Semblàveu poetes i poetesses de debò! Cada classe va treballar de valent per elaborar estrofes i vàreu escollir les que més us agradaven. Ei, sense oblidar la feina en equip! L'intercanvi d'estrofes amb la vostra escola emparellada, a qui feia una proposta de millora i vosaltres també en rebíeu una. I és per això que el pregó ha quedat tan i tan bé! Estarà content el pagès de proximitat de saber que el seu producte es menjava. Amb aquest menjar sostenible començarem el dia amb un somriure. Totes les setmanes vaig al mercat per comprar productes de proximitat. Quan veig a la Mercè la botiguera, sempre té productes de tota mena. Cada dia m'ajuda a triar la millor verdura per menjar. La parada està plena d'aliments cada temporada ben diferents. Mengem pa, peix, carn i verdures i deixem de banda les llaminadures. Si saludable vols alimentar-te, vés al mercat fins a tipar-te. Cindriamaló i cireres, pastanagues, enciams i bledes. Amb tot això remenat i ben cuinat, gaudirem i sorprendrem algú molt estimat. Si xocolata desfeta vols menjar, abans les verdures hauràs de tastar. Digue-li adeu a les llaminadures i hola a les verdures. No m'estranya que el pregó fos un èxit i que l'alcaldessa i la resta de regidors i regidores quedessin meravellats i meravellades amb la vostra inventiva i el vostre sentit de l'humor. Sou molt cracs! Ep! Però encara ens quedava una mica de feina. L'última fase ha estat la creació del decàleg, en la qual heu treballat un seguit de propostes per tal de millorar l'alimentació dels infants, tot protegint el medi ambient i posar en valor tota la feina feta aquests últims mesos. I ara és el moment d'escoltar les propostes que teniu pel vostre districte. Segur que han sortit molt bones idees. I estic convençuda que les persones responsables i encarregades de treballar per millorar i garantir que respecten els vostres drets les tindran molt en compte. Que no pari la feina i que no pari la diversió! Entre tots i totes farem una ciutat més agradable, més sana i més sostenible. Endavant, infants! Que us escoltin ben fort!